Esta és la reivindicació que Estepe Bellestàs Intersindical han dut a les portes de la Conselleria de Justícia y Administració Pública. Los recortes que ha habido estos últimos años han propiciado que haya menos funcionarios para ocuparse de las tareas burocráticas de la Administración. Esto lleva a que los expedientes tarden mucho tiempo en resolverse y en gestionarse, con lo cual, en este caso, las bajas tardan un montón de tiempo en cubrirse. Esta situació, tot i que afecta a tots els àmbits, en els centres educatius especialment es dona en el col·lectiu d'educadores. Tinguem el cas del col·le de la Solana d'Ontinyent, que té una aula CIL, amb la qual cosa necessita del monitoratge de la gent tècnica d'educació especial, i dels dos que hi havia, una persona no estava coberta i l'altra va caure de baixa, amb la qual cosa són xiquets en necessitats educatives que el no tindre aquest professional impedís la continuïtat i el seguiment de la seva formación. La falta de sustituciones perjudica a todos, perjudica al alumnado, perjudica al personal que está trabajando con los alumnos, sobre todo a las mismas compañeras que tienen que ocuparse de los alumnos que les corresponde, más los alumnos de las personas que faltan. Estepe també ha dut la reivindicació de la comunitat educativa de l'IES Tierno Galván de Montcada, centre en què fa uns 2 mesos que no tenen conserges. L'IES Tierno Galván de Montcada és un centre que compta amb més de 1.200 alumnes, 130 professors, és a dir, una quantitat important de gent, però que malgrat això tenien sols 3 conserges, dels quals 2 s'han jubilat, no s'han cobert fins ara aquestes jubilacions, i el que quedava està de baixa i aleshores vol dir que tota aquesta quantitat de gent atesa s'ha quedat sense cap persona que puga donar-los resposta. En definitiva, el sindicat exigeix mesures perquè els serveis públics funcionen com cal.